Fra Anselm Turmeda, religiós franciscà mallorquí, surt del barri dels estrangers de Tunis, vora el port i el seu trull, en fons de l'Albufera sempre en calma que separa Tunis de la mar. Aquest matí de primavera entra a la vella ciutat de carrers estrets i frescs, cap a la part alta de la ciutat. Va a fer-se musulmà. Ningú no ho sap a l'activa ciutat portuària, centre d'un regne pròsper i de múltiples rutes entre la Mediterrània oriental i l'occidental. Tampoc no ho poden endevinar els tunisencs, que es topen amb ell pels carrerons, amb llurs llargues xilaves de colors o amb les xuves curtes, més fresques per a l'estiu i més pràctiques pels artesans i comerciants dels socs. El frare, amb els seus hàbits, no crida gaire l'atenció, encara que tothom reconeix que és un estranger. Naturalment el miren al passar per aquests carrerons típics que encara avui, molts segles després, conserven la mateixa atmosfera. Avança lentament pel formiguer de la vella ciutat, agraint l'estretor dels carrers que el protegeix de la calor del sol de primavera. El cel és blau, no com fa 4 mesos, quan havia arribat de Sicília després de 5 mesos sense trobar cap vaixell que el dugués a Tunis. Mentre camina pels carrers dels socs pensa: 4 mesos preparant els detalls de la conversió a l'islam. 4 mesos abans de fer la passa transcendental cap a una nova vida. Anselm Turmeda és una figura històrica mediterrània que contrasta amb la del benaurat Ramon Llull. Turmeda, nascut a Mallorca un segle més tard que Ramon Llull, cap al 1352, tingué una vida ben distinta. Ingressà a l'ordre franciscana i degué estudiar a Lleida, la millor universitat catalana de l'època, a Montblanc i potser a Bolònia, a Itàlia.